Bé, la meva obra és tota diferent, si més no, i sempre l'he definida com és un art cinètic, és figuratiu, i són dues tècniques que ja existien, però potser mai es havien barrejat amb les tècniques i amb els materials actuals, i això el que fa és que sigui molt sorprenent. I bàsicament ara és molt sorprenent i la gent, doncs, bueno, és molt positiva i a la gent, doncs, li agrada molt.